Txell Remolins taca un cicle com a directora de Llevant Teatre. Segons ha manifestat, continua creient en el projecte, però fa un pas al costat. I crec que ara, per proximitat, ha trobat una nova família, el Teatre Auditori. Granollers Escena, SL, no? Podríem dir el nivell, però el Teatre Auditori és una nova família que ha acollit el projecte amb els braços oberts. Des de fa ja un any porten ells, es porta des d'aquí la gestió, però a partir d'ara també portaran aquesta part, la programació, la producció i la comunicació. Des de l'Ajuntament es proposa ara la creació d'unes taules participades on, de manera col·lectiva, es pugui traçar el futur d'aquesta sala. La idea és mantenir aquesta sala de petit format amb totes les oportunitats que dona, però veure com ho fem, no? Doncs han sortit tot d'idees, però que cal consensuar d'una taula de programació participada on agents de la ciutat puguin fer propostes, no? Sempre a partir de la suma, de la col·laboració i mantenint, evidentment. Remolins creu que el Llevant Teatre pot ser un espai ideal per treballar des de l'àmbit cooperatiu, desenvolupant iniciatives sorgides d'àmbits de la ciutat propers a les arts escèniques. Crec en un Llevant creat a partir d'això, de diferents agents de la ciutat que els agrada la cultura, que els agraden les arts escèniques en viu, perquè també hi ha la música, gent que li encanta el jazz, gent que li encanta el teatre, gent que... Tots aquests agents de la cultura en viu, doncs poder-se trobar i reflexionar, perquè és un espai interessant, que es poden fer moltes coses. En el moment del comiat, Remolins ha volgut agrair el suport creixent que l'Ajuntament ha proporcionat a Llevant Teatre, així com també el mestratge de Franzina Arts i Frederic Roda, els antics propietaris de l'original Teatre de Ponent.